Tram de la via de circunvalació no té cap pas de vianants durant 600 metres. Aquí s'hi concentren gran quantitat de negocis perquè és una zona amb alta densitat de població. Hi ha aparcaments en els dos sentits i gairebé ningú no fa l'esforç de caminar fins als passos de vianants que hi ha a les rotondes dels extrems. Cada dia desenes de persones travessen per anar a la vorera contrària. La gente viene a aparcar aquí y sí que es verdad pues, que los ves corriendo y atravesando la calle. No duran de venir cotxes, a alta velocitat també, y te tienes que llançar d'alguna manera. Tengo que cruzar bastantes veces por el perro para sacarlo y créeme que tengo que correr bastante. L'Ajuntament de Maó ha estudiat la possibilitat d'habilitar-hi un pas de vianants, però els informes de la policia municipal en són contraris, perquè es tracta d'una via periurbana que els ciutadans no haurien de travessar. Només hi ha passos a zones on el perill pot ser controlat per un policia municipal a les hores punta de trànsit. Són vies que la gent normalment corre més del que s'hauria de córrer i, per tant, previ a això hi ha d'haver una solució, hem de trobar una solució que és a reduir la velocitat. Això per una banda. Per l'altra banda és que hi ha fins i tot demandes i plantejaments d'eliminar els passos de peatons, alguns dels que hi ha, per la perillositat que això comporta. Els veïns esperen que es trobi una solució per evitar tornar a viure episodis tràgics com el d'ahir.